Figueres es troba ubicada a l'extrem nord-est de Catalunya. Amb 43.330 habitants, és la ciutat més important de les properes amb la frontera amb França. Un dels llocs que no podem deixar de visitar quan anem a Figueres és la fortalesa de Sant Ferran, coneguda popularment com a Castell de Sant Ferran. El que més crida l'atenció dels seus visitants és el pati d'armes i els dipòsits d'aigües navegables que es troben sota el mateix pati. Uns dipòsits que alberguen més de 10 milions de litres d'aigua cristal·lina, ja que com no els hi toca el sol, els bacteris, per manca de la fotosíntesi, no es desenvolupen. Per reviure els nostres anys d'infància i gaudir de les mirades dels menuts de la casa, no podem deixar de visitar el Museu del Joguet de Catalunya. En ell podem trobar peces úniques i curioses d'incalculable valor, així com documents tan curiosos com el que ens explica el seu director, el senyor Josep Maria Joan Rosa. Bé, en aquest museu el que fem és jugar a donar una doble vida als joguets. I en aquest cas, un dels exemplars importants doncs, és Don Osito Marquina. I té aquest nom perquè és un joguet que tenien els germans Dalí. A les sales del Museu de l'Empordà gaudirem d'un ampli ventall cronològic de l'art i l'arqueologia de la comarca, des de la prehistòria fins als nostres dies, amb una especial dedicació a la pintura catalana i empordanesa dels segles XIX i XX. La següent cita és ineludible, al Museu de la Tècnica de l'Empordà, amb una interessant col·lecció de màquines d'escriure. Al Museu de la Tècnica de l'Empordà també trobarem cotxes, motos, càmeres fotogràfiques, telèfons i centraletes i la col·lecció particular de rellotges Martí Amil. Aquests dies Figueres es vesteix de gala i organitza actes a tots els barris i places de la ciutat, jocs i actes per la mainada, actuacions musicals, desfilades, castellers a la plaça de la Vila. Per als amants de l'arquitectura, Figueres és un indret digne de visitar, ja que hi trobarem els més variats estils arquitectònics. Figueres, la seva gent, els carrers, la gastronomia i els seus monuments. Figueres, una ciutat que ben segur es quedarà en una part del teu cor. Figueres, un indret que mai oblidaràs i on segur que hi tornaràs.